Hola, em dic Tono, tinc 28 anys, estic casat i tinc un fill. M'agrada molt llegir, m'agrada sobretot llegir la premsa, soc un addicte als diaris. M'agrada també la música, m'agrada el Barça i des de fa uns mesos estic vivint i treballant a Anglaterra. Fa uns 3 anys, amb uns 15 joves més d'aquí de Barcelona tots, vam crear una associació que es diu Nitio i que el nostre principal objectiu és canviar el món. El nostre lema és una frase de Gandhi que diu "Sigues el canvi que vols veure en el món". Això què vol dir? Principalment que per canviar el món el que has de fer és canviar tu mateix. Si tu no canvies i canvies el teu cercle més proper, difícilment canviaràs coses als països més complicats. Llavors, quan vam crear l'associació vam decidir tenir 3 branques. La primera branca es dedica a formar gent joves mitjançant conferències o xerrades o col·loquis, ja hem fet uns quants des que vam començar. El nostre objectiu és la gent jove, com dèiem abans, i la segona branca era projectes, és a dir, involucrar gent jove perquè entri i comenci a donar el seu temps, les seves capacitats, els seus coneixements a projectes concrets, tant aquí a Barcelona com a Catalunya, aquí propera, o arreu del món. Hem col·laborat amb projectes a Benín, al Perú, a Haití, a República Dominicana, a d'altres països. I mitjançant aquests projectes és el que fem això, involucrar gent jove perquè hi participi. I la tercera branca és organitzar actes o events o esdeveniments per recaptar fons i així poder destinar-los a necessitats concretes i reals d'aquí prop o d'on sigui. Un exemple clar és quan va haver-hi el terratrèmol d'Haití, no sé si en recordeu, i ens vam mobilitzar ràpidament i vam enviar 20.000 euros cap a Haití perquè la necessitat era en aquell moment la que hi havia i s'havia d'enviar ràpidament. L'objectiu de Nitio, de partir d'ara, és continuar creixent per continuar ajudant més gent, involucrar gent jove, sobretot és el nostre públic, gent jove, perquè doni això el seu temps, doni les seves il·lusions, les seves ganes, els seus diners, el que sigui, per ajudar a la gent més necessitada i més en aquests moments de crisi que tenim aquí, on sigui, continuar ajudant al màxim. Aquest és el nostre objectiu.